Tant de bo em pogués aparèixer en els teus somnis sense cos present. Simplement ser una bruma brillant, que davant teu no pot apagar-se, i parlar-te a cau d'orella com abans, o millor encara, com amants. Obrir les meves ales i recollir-te, amb una ferma abraçada sostenir-te, i volar per als cels sentint la teva respiració a la meva nuca i al meu coll. Acariciar el teu cabell i besar el teu front, això m'omple de joia, i el meu cos esclata en fragments iridescents que s'escampen pel firmament. Potser dibuixant un gran cor, una silueta a la nit, una gran creació que acompanya la mirada d'aquells amants que gaudeixen d'una gran benedicció, i és que poden estar junts, mirant junts els estels des del seu balcó. Tant de bo fora de nit i pogués veure't, la teva ànima tan bonica unint-se a mi, sense escletxes ni ment.